Benvinguts a la Bressula de la festa anual que reuneix els nins i les nines de la Bressola. Serà l'ocasió de fer un punt sobre l'evolució d'aquesta escola associativa catalana que farà d'aquí poc 40 anys. Abans, però, ens interessem a l'ensenyament públic en la nostra llengua. La reforma dels col·legis deixa planar molts dubtes en quant a l'ensenyament del català. Aquesta setmana, una delegació de la Federació per les Llengües Regionals a l'ensenyament públic, la FLAREP, ha estat rebuda al Ministeri de l'Ensenyament. El conseller de la ministra els ha assegurat la continuïtat de l'ensenyament de les llengües regionals als col·legis. El Ministeri ens anuncia per corrent mes de juny una circular d'aplicació del decret de la reforma per precisar exactament com s'aplicarà, com funcionarà i quins mitjans i quins horaris exactament hi haurà per les llengües regionals i el bilingüisme. Què significa això? Hi ha actualment a Catalunya Nord més de 2.000 alumnes que fan català al col·legi i sobretot 11.000 alumnes al primari. Camps cultivats. Arels obrirà una segona escola la propera reentrada al barri del Bernet, al nord de Perpinyà, i amb una capacitat per 50 alumnes. L'obertura d'aquesta segona escola recompensa el treball de l'equip pedagògic. Aquí a Arels, l'escola de Cassagne, hi ha molta demanda i aquest any serà molt complicat que tothom entri. Pensi que ha de ser una escola molt bonica que s'obrirà al nord amb un projecte pedagògic i lingüístic molt interessant. Els ensenyants se feliciten de l'obertura d'una segona escola que permetrà de poder respondre a la demanda creixent. I aquí m'aturo, donem pas a l'espectacle tan esperat dels nins a la Bressolada. Gràcies. La primera Bressola va obrir les seues portes a Perpinyà al maig del 1976. Prop de 40 anys més tard, la demanda d'inscripcions va pujant. Són 6 escoles, doncs 2 a Perpinyà, una a Nils, una al Soler, una a Sant Esteve, una a Prada i el Col·legi del Soler, que també s'està emplenant i que el tenim ple i que ja hem de començar a pensar en el segon col·legi. Antes de pensar al liceu, com deien els polítics en el moment dels parlaments, tenim més de 900 alumnes, estem ben a prop del milenat d'alumnes i estem treballant per anar més enllà, perquè el que passa és que la demanda existeix, les escoles les tenim plenes en tots els llocs i tenim llistes d'espera. Realment és una pena de refusar en una família de poder venir a l'escola perquè no tenim plaça. Treballem amb els elegits, treballem amb els municipis, amb totes les instàncies polítiques d'aquest país perquè tinguin consciència que hi ha una demanda de català que potser no era el cas ja 30 o 40 anys. Com expliques l'èxit de la Bressola? A banda de la llengua, que estem treballant, em sembla molt bé i que ho fa molt bé la Bressola, el projecte pedagògic també està molt lligat amb el projecte al voltant dels pares, que no venen només a portar els fills, que els impliquem, que tenen associacions que realment funcionen al voltant de cada escola, hi ha una associació al voltant de cada escola. I estem fent que aquests pares esdevinguin actors d'aquesta escola, perquè al final, quan te mires avui el Consell d'Administració de la Bressola, qui som? Tots antics pares d'alumnes. I doncs hem de treballar això perquè és la manera, és la força i la manera d'implicar la gent aquesta. Anem ara de l'altra banda de l'Albera. Diumenge passat van tenir lloc eleccions municipals. Hem anat a Figueres a recollir reaccions. Aquesta ha estat la victòria de David contra Goliat. I ens ho hem de dir. La victòria d'Ada Colau a Barcelona va sorprendre a Catalunya, però també arreu d'Europa. La candidata de Barcelona en Comú, coalició d'esquerres portada per la societat civil, va obtenir 11 regidors, un més que el centre-dreta nacionalista hi va sortint Xavier Trias. S'explica perquè la gent, jo crec que ha arribat un punt que està cansada de moltes coses que han passat durant molts anys, sobretot de la impunitat i de que no s'arreglin les coses. I clar, trobo que arriba un moment que la gent reacciona. I crec que ha sigut per això i perquè ha transmès il·lusió de que les coses poden canviar i millorar, sobretot. Per tant,
Com que se tracta d'un sufragi a la proporcional, Ada Colau ha de negociar aquests dies amb els altres partits d'esquerra per poder governar. S'ha de veure què pot passar amb un canvi així tan important, diguem, però també, per altra banda, és com que s'ha de veure si sabran gestionar una vegada el poder, si sabran gestionar una ciutat com Barcelona. Vull dir, això és una incògnita que s'haurà de veure. A tota Catalunya és l'independentisme que surt reforçat d'aquestes eleccions. Amb 300.000 vots de més, els partits que defensen la independència obtenen el 80% de regidors. Arreu dels països catalans es nota també una pujada de l'esquerra. Després de molts anys al poder, el Partit Popular va perdre al País Valencià i a les Illes Balears. Acabem anant a les Gorges de Galamús. Fins al 12 de juny, l'estreta carretera que lliga Catalunya Nord amb Lauda està tancada de les 6 del matí fins a les 3 de la tarda a causa d'unes obres de segurització del penya-segat. Nos deixem amb unes imatges aèries d'aquest sitio classificat. Passeu un bon cap de setmana.